Diversos joves s'estrenen com a organitzadors d'esdeveniments a Olot, a través de l'Ideal. Aquest matí, l'Espai ha presentat la primera de les activitats sorgida del pressupost participatiu promogut per l'Ajuntament d'Olot a principis d'abril. Els participants van escollir llavors, entre d'altres iniciatives, la proposta de dos joves apassionats del hip-hop que han volgut recuperar la jornada de cultura urbana celebrada anys enrere a la ciutat. Se celebrarà el proper dissabte 18 de juliol amb tallers de breakdance i altres activitats a l'Espai Ideal i amb un campionat de breakdance i concerts de hip-hop a la plaça Major. Farem un campionat de breakdance, també amb jutges de fora, així bastant reconeguts, i serà dos contra dos i es podrà apuntar a qui vulgui. Serà per tota la família, nens, joves, pares. Farem una recollida d'aliments amb la PA, que és la plataforma d'afectats per la hipoteca de la Garrotxa, que estarà allà en un stand. A les 10 de la nit volem fer concerts de hip-hop. Ens han donat fins les 2 més o menys per poder fer soroll a la plaça Major. I bueno, portarem un grup de Barcelona, un altre Santa Coloma de Farners, i també actuarem nosaltres, que som d'aquí, i també per, mira, demostrar una mica el que sabem fer. L'Institut Municipal d'Educació i Joventut va assignar 1.500 euros com a pressupost de la Jornada de Cultura Urbana. A partir d'aquí, han estat els mateixos joves proposants els encarregats d'organitzar-la. Ha anat bastant bé, és bastant més complicat del que em pensava organitzar un event. No havia fet gaire cosa, havia ajudat algun amic que sempre havia estat organitzant cosetes i tal, però bueno, és interessant, te n'adones que bueno, has d'estar pendent de moltes coses, però que mica en mica, si t'organitzes i hi ha gent que et va guiant una mica i tal, doncs vas podent tirar-ho endavant i bastant contents de com ho tenim lligat ara mateix. Els tècnics de Joventut d'Olot també han anunciat avui que el grup Electro Circle, composat per joves DJs de la comarca, tornarà a organitzar la carpa jove de les festes d'altura. De nou, que eren l'any passat, passaran a ser-ne 12 en aquesta ocasió. Punxaran música a la plaça Pia Almoina durant 3 nits. Si hi ha algun jove interessat que també vulgui formar part en aquest grup, pot venir aquí a l'Ideal a interessar-se i afegir-se de cares a properes edicions. Per últim, l'Espai Ideal també ha anunciat avui l'obertura d'un nou concurs de samarretes de les festes d'altura. Els grups que vulguin participar han d'adreçar-se a l'Espai Ideal i allà els informaran del funcionament. La samarreta guanyadora s'escollirà per votació popular. Les samarretes participants s'exposaran a l'Espai Ideal perquè puguin ser votades. Volem que siguin originals, que no caiguem en els tòpics de sempre de magnificar el consum d'alcohol o fer bromes de gaire pesat discriminatòries respecte a creences o respecte a races. I, vull dir, pretenem que els premis siguin pretesament amb bon humor, amb molta originalitat. La colla guanyadora del concurs se l'obsequiarà amb un sopar i podrà fer-se la samarreta de l'any següent de manera gratuïta.